9 detinguts aquest dimecres en un operatiu de la Divisió d'Investigació Criminal dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Civil en diferents municipis de la demarcació de Tarragona. En total s'han efectuat 7 escorcolls en municipis com el Morell, Mont-roig del Camp, Reus o Móra la Nova. A la localitat del Tarragonès s'han dut a terme 2 detencions i s'han escorcollat diversos vehicles. L'operació és una derivada del cas Sentinel, desplegat el mes de setembre del 2022 contra un grup criminal investigat per delictes de falsificació de moneda i tràfic de drogues.